La previsió de l'oratge per a este dijous, dia 5 de novembre, tindrem cel poc ennuvolat amb algun interval de núvols alts. Les temperatures sense canvis importants o pujant algun grau. Vent variable fluix amb predomini de la component oest al principi. Quant a les temperatures, en Requena tindrà avui una màxima de 20 i una mínima de 9 graus. Ontinyent, màxima de 22, mínima d'11. Gandia, màxima de 23, mínima de 14. I València també tindrà una màxima de 23 i una mínima de 14 graus.